Moltes gràcies per assistir. Avui competirem amb l'Església i ja sabeu que amb l'Església hem estopat. Avui acabem aquestes jornades. Aquestes jornades han sigut molt ambicioses. Estem molt contents d'elles perquè nosaltres sempre hem organitzat alguna cosa per al 25 d'abril perquè estem molt clavats en la temàtica local, però el col·lectiu és ambiciós en quant a que la política nacional també ens preocupa. I els primers anys foren bastant nefastos, en 2010 i 2011, ja que el Partit Popular estava empenyat en que no fes anys complicats. Després passàrem a dir, no estarem en el carrer, vindrem a la Casa de la Cultura i projectàvem algun documental, per exemple, La llengua que camina d'Amanda, que era un documental que s'havia projectat en televisions importants com TV3 i encara no l'havia pogut projectar en el seu poble perquè el Partit Popular no deixava que ella presentara el seu documental en el poble. Després presentàvem també una xica alemanya que va fer un documental en València sobre la situació del valencià. I després també aprofitàvem el 25 d'abril per a fer xerrades als nostres historiadors com Emili Gascó, Ferran, sobre què va passar en la batalla d'Almansa i què va significar per als valencians. I aquest any hem sigut més ambiciosos, organitzant Junta Joves Almogàvers. És admirable la seva il·lusió aquestes jornades, que les valorem molt positives perquè aquestes jornades que no se fan ni tan sols en els pobles més grans, els pobletans i les pobletanes han tingut l'ocasió de poder informar-se perquè per a nosaltres és més important convèncer a la gent que guanyar les eleccions. I en això estem, en convèncer. I per això hem fet jornades com antifeixisme, hem fet jornades sobre economia avui, hem parlat sobre història del País Valencià, situació política actual, etc. Després de dir-vos això, passe a presentar els ponents d'avui, que són Màrius Fullana, que és doctor en física teòrica, professor a la Universitat Politècnica de València i un lluitador incansable, i a Josep Melero, que és economista, secretari d'Organització i Finances del Bloc i de Compromís, i ho he dit també amic meu, per mi és un plaer presentar a Josep Melero. En els moments difícils de 2008 i 2009 hem passat moltes hores treballant per a que hi haguera col·lectiu a la Pobla Llarga. Jo mai oblidaré, clar, com va a molts pobles, almenys no se recorda, però com és el meu sí que ho recorde. El difícil que era, les hores que passàvem davant d'una taula en els 31 vots que teníem, es dividien per seccions en el poble, intentant buscar la població, amb l'objectiu que aquests 31 vots tenien que convertir-se en 310 vots a les següents. Així ho fèrem, i això tragueren 31 vots en 2009 i a les eleccions europees de 2014 tragueren 336, que va ser un gran moment per al col·lectiu. Després hem seguit millorant, hem aconseguit regidor amb 426 vots en les eleccions municipals, hem quedat segona força autonòmica en el País Valencià, hem guanyat les dues últimes estatals amb diferència, presentant-nos amb altres partits, i mai oblidaré una frase d'ell que per animar-me a que me presentara, deia que per molta formació que tinguem i molt que ens oferisca el partit, al final quan t'aprens la política municipal és quan tens el pou davant i tens que córrer perquè si no t'agafes quan t'interesses més i així és. La veritat que porto 2 anys com a regidor i una vegada allí és quan has vist moltes coses que de fora no se veien i s'aprèn. Per acabar, m'agradaria dir-vos que aquestes jornades han comptat amb ponents molt importants, agraïm la seva assistència de tots. També són unes jornades obertes que no hem mirat el rol polític si tenien alguna cosa a aportar. Per això ha vingut també un regidor del Partit Socialista com el Ximo a la conferència d'antifeixisme, perquè creiem que teníem coses a aportar. No vaig a comentar avui la situació política del poble que tots coneixeu, perquè aquestes jornades no són per això, però sí que vull dir-vos que estic a la vostra disposició per aclarir qualsevol dubte i sempre que vulgueu contactar en el col·lectiu, per això estem. Moltes gràcies. Ninguna altra pregunta, tanquem l'acte i aquestes jornades en les que em podeu gaudir amb persones tan importants com les que tenim així avui, Melero i Marcus, i dic-vos que l'any que ve tornarem a fer les segones jornades i per acabar demanem un aplaudiment tant per a Pep com per a Màrius, però també per als que han organitzat aquest acte, sobretot per a Ferran i per a Joan Company. Moltes gràcies.